I l'Ajuntament de Corbera de Llobregat, a Barcelona, ha convocat un minut de silenci avui migdia per condemnar el presumpte assassinat masclista ocorregut a les darreres hores al municipi. Els Mossos varen rebre ahir migdia l'avís per part del fill de la dona que la va trobar morta. En arribar al lloc dels fets, varen trobar el cos de la víctima de 42 anys i en una altra de les plantes de l'immoble el cadàver de la seva parella que tot apunta que hauria decidit posar fi a la seva vida després de cometre el crim. Dilluns ja es va produir un succés de característiques molt similars a Creixell, Tarragona.